Benvingudes a una nova entrega del magazín de la custòdia immobiliària. Estem en Potries. Avui comptem amb Sergi Vidal, l'alcalde de Potries. Benvingut, Sergi. Gràcies. Anem a parlar un poc del context de l'habitatge en Potries i quines mesures s'estan intentant aplicar al municipi. Llancem l'anunci i comencem amb la xerrada. Bé, Sergi, des del CDR la nostra missió és reviure el món rural. Vosaltres ja porteu anys també en aquesta dinàmica, sobretot a través de la implementació d'un programa estratègic al voltant de la cultura. Quina valoració fas després d'anys de desenvolupament d'aquest programa? Pues a veure, vos puc fer una valoració prou quantitativa perquè les dades existeixen. És de veres que el projecte cultural de Potries té molts anys, té dècades en realitat, però si contem el creixement poblacional que hem tingut des de 2014 fins a 2024, estem parlant d'un creixement de 987 habitants en 2014 a 1.168 a finals de 2024, a principis del 25. Per tant, és quasi un 20% de creixement poblacional. No és que tinguem l'objectiu de créixer i créixer i créixer, però sí de veres que revertir aquesta tendència que estàvem tenint com a poble, de que cada vegada hi havia un poc menys de gent vivint al poble, això s'ha revertit i ha sigut gràcies a la cultura. Clar. I així, evidentment, l'habitatge juga un paper essencial en aquesta voluntat d'atraure a nous veïns i veïnes. En aquest sentit, Potries compta en una estratègia local de rehabilitació de l'entorn construït, que segons dades d'esta, hi ha quasi un 40%, un 37,7% exactament dels habitatges del municipi no són principals. I en el moment de redacció es comptava en el bloc d'edificis que ara ja està complet, o sigui que suposo que era un volum important d'habitatges, però no deixa de ser una xifra elevada. Quina valoració fas d'aquestes dades, d'aquest estoc d'habitatges? Pues sí, al final el que estaves comentant és super cert perquè volem que vinga a viure gent al poble pels serveis, etc, però també per una qüestió de rehabilitació dels propis habitatges. Si la gent deixa de viure als pobles i sobretot als centres, als nuclis històrics dels pobles, les cases aniran caient cada vegada més. Hem tingut la grandíssima sort de que a Potries és de veres que hi va haver un boom molt concret en la bombolla immobiliària que tots coneguem, però tampoc és que es van construir tantíssimes vivendes i blocs de vivendes. Aleshores sí que hi havia un parell, 3, 4 que es van construir, alguns d'ells encara estaven buits fins fa poc de temps, però el que ens ha permès tota l'estratègia que hem fet ha sigut també forçar a que la gent que venia a viure al poble, que ha vingut a viure al poble, també ha vingut a viure dins del poble, no sols a les vivendes, als pisos de fora. Aleshores, ara mateix estem en un moment molt dolç, perquè no hi ha tantes vivendes buides al poble dins com n'hi havia abans. I fins i tot els pisos, promocions de vivendes, com estàvem comentant, una molt concreta ara fa relativament poc, farà un any, que estava buida, estava pràcticament abandonada, es va exercir una pressió sobre eixa propietat i al final la van traure a la venda i efectivament això ha tingut un impacte perquè ha començat a viure encara més gent al poble. Alguns per necessitat de trobar una vivenda allunyada més de la ciutat per diversos motius, però també per motius econòmics, per suposat, però perquè també Potries s'ha caracteritzat per ser un poble que està obert a que vinga gent que vol viure guai i feliç, no? Així i tot, segons dades d'aquest document, sobretot al centre històric, hi ha un important volum de cases buides. Penses que hi ha consciència d'això?
Sí que n'hi ha, consciència existeix, perquè tot el món pateix per això. Tant les persones que tenen la propietat d'aixes cases, com les persones que viuen al costat de la propietat d'aixes cases, com les persones que som del poble. Al final, passejar per els carrers del poble i veure, passejar per un carrer que la majoria de cases estan buides i estan a punt de caure, etc., no dona gust. No dona gust, dona por, dona llàstima també. I m'agradaria, seria molt guai poder actualitzar aquestes dades, perquè estic segur que potser en aquests 2 o 3 anys, des de que vam aprovar aquesta estratègia o vam fer aquestes anàlisis, la cosa ha canviat. Sí. No a lo millor en dades supergrans, no haurà canviat de manera molt forta, però tu tens una sensació que fa 5, 7, 9 anys de caminar per alguns carrers del poble, del nucli antic, que nosaltres el tenim preparat, peatonalitzat, etc. I n'hi ha moltes cases que s'han reformat aquests últims anys. Vull dir, això és una notícia molt bona. Sí, és cert que en els últims anys, en la majoria dels pobles on anem, mos traslladen aquesta percepció de que hi ha moviment en cases que han estat moltes parades i que s'estan comprant, arreglant i demés. Clar, al final la tònica general és que també ha sigut postpandèmia, etc. No? Hi ha molta gent que se suposa que està tornant a viure als pobles. No? Sí. Ara el repte que tenim als pobles en realitat és que aquest retorn als pobles no siga sols per motius econòmics, sinó siga per motiu de voler viure i complementar-se amb la resta de veïns i veïnes, etc. Que et genere comunitat, que et genere poble. I aquestes 200 persones noves que han vingut a viure o més els últims 10 anys se senten veïns i veïnes del poble perquè participen en les associacions, perquè tenen converses en el bar amb gent de tota la vida, etc. No? Vull dir que existeix aquesta dinàmica de poble. Pel que dius, entenc que penses que la percepció del veïnat respecte a una casa tancada que implica una degradació sí que s'és conscient d'aquesta circumstància. Clar, s'és conscient, però també s'és conscient des d'un punt de vista prou passiu. Passiu no de dir que no tindria ganes de posar-li solució a aquesta persona o a aquestes persones, sinó que genera molta por i molta... és que no sé com dir-ho, por, inseguretat, immobilisme, perquè pensen que no n'hi ha res a fer, no? Que el que es necessita és diners, diners i diners per a poder donar-li una solució a aquesta casa, no? I que mentre no tingués aquests diners, pues no la vols posar, no la vols rehabilitar i tampoc la vols posar a la venda perquè potser és una joia familiar, no? Per dir-ho d'alguna manera. Jo crec que es viu així, es viu en consciència, però amb un cert immobilisme perquè es pensa que no n'hi ha res a fer. Sí. És cert que una rehabilitació integral és molt cara i és una inversió que tarda en recuperar-se. Però també este arreglament a la casa, que és bastant, o sigui, se'ns trasllada habitualment des de que es tenim en marxa el programa, no? El tindre l'apego a la casa és bastant evident i, com estaves comentant, és freqüent, no? O sigui, que això al mateix temps comporta un immobilisme, pot ser. Com ho veus tu, l'apego a la casa? A veure, l'apego normalment és important per a tot. Per a la propietat en general, no sols la propietat material, no? L'apego és algo molt important per a les persones, no? I més si algo està vinculat a la família o algú molt preuat, etc. No? Aleshores, bueno, és un aspecte en el que hem de comptar i n'hi ha que buscar solucions a això, no? O bé treballar amb aquestes persones, bueno, per algunes alternatives que s'estan posant damunt de la taula, no? És de veres que hem de treballar també amb les persones per ser conscients de que a vegades no es pot mantindre tant, no? I que sobretot existeixen unes responsabilitats. Vull dir, tu pots tindre molt d'apego a una casa que està caient, però també vas a tindre una responsabilitat si passa alguna cosa. No sols si cau algo i li cau al cap a algú, si cau un balcó, no sols això. És si l'estructura cau, tens unes responsabilitats, etc. i te les anem a exigir les administracions públiques. Sabent-nos mal, perquè sabem quina és la situació. Aleshores, també la gent hauria d'intentar aprendre a relativitzar. Em sap greu perquè jo ho puc dir com a persona jove que no té eixe apego encara a res en concret perquè no té una propietat, etc. No? Però
però a vegades ho haurem de relativitzar perquè és probable que puga passar molt més Sí. del que passava fins i tot antes. Sí, pareix que com tanques la porta i no passa res en la No, casa. i la casa és teua i tens una responsabilitat importantíssima. Sí, no, i a més és habitual per ara al estar visitant cases de gent que s'interessa per la proposta, que els patis estiguen plens de vegetació, no? I tot el que comporta a nivell de salubritat i de més. I que ja Clar, no és és el... un problema estètic, constructiu, de perill en la via pública, de salubritat i de moltes altres coses que ara ni se'm venen al cap, però és aixina, és aixina. A l'estratègia que comentàvem, tota aquesta problemàtica diguem que s'analitza i s'estructura i es preveuen implementar una línia específica del foment de la rehabilitació i l'accés a l'habitatge. I en concret va perseguir 3 objectius. Una seria establir una estratègia local d'habitatge, és a dir, articular una política pública d'habitatge al municipi. Una segona seria fomentar la rehabilitació de l'habitatge privat. I una tercera, facilitar l'accés a l'habitatge dins de les possibilitats que pugui haver en la mobilització d'aquest parc d'habitatge buit i la promoció, si va ser possible, d'habitatge públic. Totes aquestes propostes tenen una prioritat alta. Com va la implementació d'aquestes propostes? Doncs mira, al final és una situació molt complicada per als pobles menuts abordar el tema de l'habitatge i això ho sabem tots i totes, no? Nosaltres intentem marcar-se objectius de treball, però és super cert que des d'una administració menudeta, un poble menudet, no tenim capacitat per a... I això ja ho vam plantejar i en l'estratègia consta així, no? No podem treure línies específiques nosaltres com a Ajuntament de subvencions per a rehabilitar, no? No podem X, no? Podem actuar com a intermediaris, podem actuar com a controladors, no? Un poc, estar a la white de que les coses estiguen fent-se bé, d'anar punxant a la gent a que faça les coses que li pertoquen com a propietaris dels seus habitatges, no? Sí. I sobretot col·laborar amb altres organismes i administracions que sí que poden posar damunt de la taula solucions. Val? I en aquest cas, pues, al final, que intenten col·laborar tant amb vosaltres com a CDR, que intentem col·laborar amb l'Oficina Xaloc d'Habitatge de la Generalitat, que estiguem pendents de les línies d'ajudes que van eixint a privats per a poder fer rehabilitacions, etc. Això és el que nosaltres més podem fer i podem tindre una persona de referència en l'Ajuntament, un treballador que està pendent d'aixes coses i que quan hi ha algun dubte per part d'un veí o una veïna, se li redirigir, se li intenta explicar i se li intenta ajudar a que aconseguisca aquests diners per a poder rehabilitar. Això són els nostres límits. Al final els pobles menuts tenim aquests límits, no? Podem tot el rato intentar pensar coses per a no actuar directament sobre les vivendes privades, però sí fomentar que això passe. Doncs mira, si este poble en el seu moment no haguera decidit començar a peatonalitzar i pacificar els carrers del nucli antic del poble, que ara estem acabant, vull dir, ara estan fent-se les obres per a peatonalitzar els 3 últims carrers del nucli antic, és a dir, antes de que acabi el 2025 tot el nucli antic estarà peatonalitzat. Són carrers més habitables, més vivibles. La gent els agrada més aquests carrers. Si els carrers estos estigueren abandonats i continuaren sent tan estrets com eren, en ceres que no es poguera caminar, etc., menys gent haguera volgut vindre a viure-hi i més cases estarien tombant-se o derruint-se, no? Per tant, aquestes polítiques també les podem fer nosaltres. No tenim diners per peatonalitzar, però si n'hi ha subvencions per a poder peatonalitzar, intentem pacificar el nucli antic per exemple. Si ficar una balança recursos econòmics o càrrega administrativa per a implementar polítiques d'habitatge, què penses que s'inclinaria més? Perquè és habitual que molts pobles menuts diuen ostres, m'han donat una subvenció, però no tinc capacitat per gestionar-la. O coses d'aquest tipus que al final dius, ostres, tens diners, però no pots aplicar-ho. I és un drama. A veure, realment tot tot gira entorn als diners. La capacitat administrativa que té un poble menut depèn de la quantitat de persones que estan treballant en aquest ajuntament i contractar persones són diners. I després, quan
A nosaltres particularment ens passa molt poc allò de n'hi ha diners i no els podem gestionar perquè intentem apurar al màxim tot el que podem aconseguir i vam preparar i s'ha preparat l'estructura de l'Ajuntament per a poder-ho fer. Hi ha una persona que es dedica a intentar aconseguir el màxim de diners per a este poble a nivell de subvencions. Pot passar que hi hagi subvencions d'altres administracions que ens diguen no, et paga això però el paga el 50% o el paga el 60%, com paga jo el 40%. Nosaltres, tu ho saps perfectament i el CDR ho coneix perfectament. Vam estar a punt d'intentar rehabilitar una casa d'este poble per a destinar-la a vivenda pública. Pública local, que l'Ajuntament de Potries tinguera vivenda pública, però les ajudes que anàvem a aconseguir ens cobrien el 60 o el 70%. D'on traiem nosaltres els altres 50.000 euros? Sí. No, és complicat. No els tenim. Entonces, no és tant la capacitat de gestionar, sinó que els diners estiguen ben organitzats i que tu perfectament pots plantejar-li a un poble de 10.000 habitants que si vol rehabilitar una vivenda per a vivenda pública, li pagues el 60% i els altres 40 ja veurem d'on els trau, perquè té pressupost. Però uno de 1.000 habitants o de 2.000 necessita el 90 o el 100% de la subvenció. És complicat. Una mesura que sí que es va aplicar en l'anterior legislatura va ser l'augment de l'IBI als habitatges buits del poble. Podries explicar en detall aquesta mesura? Perquè hi ha hagut pobles que ens han dit que no tenen capacitat per fer això, però en Potries sí que es va fer. A veure, es poden fer moltes coses en quant als impostos municipals. Tens capacitat absoluta, a no ser que n'hi hagi límits legals molt concrets, no? Però si jo haguera volgut pujar la contribució, l'IBI, als solars que estan buits per a que incentivar la construcció, ho haguera pogut fer. Si haguera volgut pujar l'IBI a totes les cases buides, ho haguera pogut fer. Però el que nosaltres vam fer, va ser en l'anterior legislatura, efectivament, va ser anar a pams, no? De fet, som conscients de que si totes les persones particulars que tenen cases buides en este poble els hagueren pujat l'IBI, això hauria sigut una càrrega més per a tots els veïns i les veïnes. És de veres que n'hi ha irresponsabilitats, però normalment la majoria de veïns que tenen vivendes buides són perquè en tenen una. Nosaltres vam decidir començar estudiant qui eren els grans tenidors de vivendes del nostre poble. Hi havia un bloc de vivendes, un edifici sencer que estava parat des de la bombolla immobiliària d'un únic propietari que eren 28 vivendes, en una trentena de vivendes. 30 vivendes buides d'una sola persona. Aleshores vam agafar i l'IBI li vam aplicar una recàrrega a grans tenidors de vivendes. És a dir, si tu tens en propietat no sé quantes vivendes buides, pagues més de contribució. I era un preu molt elevat. Això va fer que es mobilitzara i en cosa de 2 anys, no sé si va arribar a 2 anys, van eixir al mercat aquestes vivendes. I per un preu que tampoc va ser desorbitat. Després podríem parlar del que el mercat va gestionant, no, sobre això, no? Però el preu justament no estava mal. O sigui que això es va aconseguir en el seu moment. Ara hem d'estudiar si necessitem prendre més mesures en aquest sentit. Però això és algo que jo crec que sobretot s'ha de consensuar amb els veïns i les veïnes del poble, perquè al final són els que tots hem de decidir com volem gestionar el nostre poble. O sigui que ja teníeu un gran tenidor que ja s'ho lleva damunt. Correcte. I ara seria veure com arribar o... Clar, jo ara miraria sobretot també Eixos solars que es van quedar en el seu moment buits de la bombolla immobiliària, que van començar a especular sobre els solars també, no sols sobre les vivendes. Es van començar a comprar terrenos, a urbanitzar coses i a quedar-se terrenos a preus molt barats per a després poder traure diners d'això. És traure diners de la vida de la gent, del lloc on volen viure. I ara estem en un moment molt complicat respecte d'això. Jo crec que ara ens hem de focalitzar en això, perquè un veí normal del poble no està abandonant la casa perquè sí, ja està. No està volent esperar-se a treure diners d'això.
normalment. Mhm. Els que estan especulant i volent treure diners de l'habitatge i de les nostres vides són els que tenen les grans propietats. Mm. Sí. Pues bé, Sergi, ja per acabar, una última pregunta, però no per això menys important. Si les parets parlaren, què dirien? Si les parets parlaren, jo pense que dirien que volen parlar moltíssims anys més i això significa pues, cuidar-les molt. Moltes gràcies, Sergi. Ha sigut un plaer comptar amb tu per al magazine que hem gravat avui en Potries i esperem que tot el que estem parlant al final pues, tinga una implicació directa en la vida del veïnat de Potries. Gràcies a vosaltres.